xics de barri, sense massa somnis, sense més pretensions que estar junts, més enllà de la pluja d'octubre, del rellamp en el vés i de la polva. Conservaven eixa innocència que ens feia vulnerables a les trampes de la nit i a l'artifici de les seues llums. El circo no es res comparat amb la nit. Deixa muntar la millor sala de València. Li diré quan no acaba la nit. ¡20.000 pastillas, de carga! ¡5 millones de pena! ¡Mira castaña que es bordelano! Está descontrolado todo. ¡Plau! ¡Dime, qué collons! ¡Estás frena ma casa! ¡Arrígame o a ti! ¡Oye, ya! Gracias por la confianza. La tenéis, de momento la tenéis.